Fotografies retrospectives del moviment musical dels 70 i 80 s'exposen des d'ahir al Palau Robert de Barcelona. Música pels ulls és un recull de fotografies de Francesc Fàbregas, un pioner en l'àmbit de la música d'aquesta època. El rei del rock, Mick Jagger, l'originalitat de Pau Riba, la força de Bon Jovi, la tendresa de la jove Maria del Mar Bonet o el crit a la llibertat dels concerts multitudinaris dels 70 i 80. Són fotografies captades per l'objectiu del fotògraf Francesc Fàbregas, capaç de capturar un instant màgic amb la seva càmera. És un resum, d'alguna manera, del que va ser un període important, diguéssim, de la part de la transició democràtica i que vam poder tenir el privilegi de poder viure. Un treball que va evolucionar de la mà de la revista Vibraciones, un referent en l'àmbit del rock. Una mica amb la semblança de revistes que hi havia a França, sobretot a Anglaterra, però sobretot a França, Rock and Folk. Una imatge d'una revista amb molt de criteri, amb una crítica que no es venia per les discogràfiques, i que tenia un esperit crític interessant i que parlava de tot tipus de músiques. També és de Fàbregas una de les poques fotos de Bob Marley i els The Wailers al seu pas per Eivissa l'any 1978. L'home aquell desprenia alguna cosa més que no sé què és, però que d'alguna manera et transmetia, no? I això sense fumar, vull dir que d'alguna manera tenia una aura molt important, no? Els The Wailers varen tornar a les Pitiüses 31 anys després del concert de l'any 1978. Va ser l'any passat a Formentera sense el mític cantant mort ja fa molts anys, Bob Marley. La mostra romandrà oberta al Palau Robert de Barcelona fins al proper 2 de maig.